Tendim massa a pensar a la joventut com si fos un bloc homogeni, com si compartissin tots, no? Tots els joves d'una generació, d'una promoció, fossin igual de... I a més, o hi ha una visió negativa, no? Que els joves no volen treballar, o que estan massa empantallats, o en fi, o hi ha una visió positiva. Els joves són emprenedors, els joves són el futur, els joves són activistes, etc. No? Hi ha de tot, i anem molt en funció també, ja com a sociòleg, no? Pues en funció de la seva condició social. Pues no el mateix estar en una família benestant, diguem-ne, com una més humil. No és el mateix si estàs estudiant a la universitat que si fa temps que has deixat els estudis. Per tant, una mica la idea és que hi ha molta diversitat. És veritat que hi ha alguns patrons que poden dominar, el tema de la hiperconnectivitat, per exemple, el tema del presentisme, que costa molt mirar el futur, la incertesa, etc. Hi ha alguns patrons que poden ser molt genèrics o força dominants, però a mi em costa de posar adjectius, que és el que fan molts periodistes, d'altra banda. La generació Z és més extrovertida que la generació X. En fi, són etiquetes, no ajuden a entendre bona part de la realitat. Hi ha una dissonància cognitiva, d'acord? Perquè hi ha un discurs dominant que és del futur negre, de molta incertesa, viuràs pitjor pels teus pares, aquí no trobaràs feina, etc. D'acord? És un discurs que amb molta recerca recull, però a la vegada, diguem-ne, no respon a molts patrons personals, a una situació objectiva de molts joves. Si tu preguntes als joves universitaris si creuen que per trobar feina hauran de marxar del país, entre un 60 i un 80% diran que sí, que hauran de marxar. Quan tu mires les dades objectives, han marxat un 5%. Per tant, i molts troben feina aquí. Vull dir que hi ha una dissonància entre aquest discurs d'això, el futur molt negre, i unes expectatives, home, jo sempre dic, ningú en regala res, però tampoc no són tan negres ni tan nefastes, diguem-ne, com de vegades el discurs. I, evidentment, és molt diferent les expectatives de gent universitària, de joves que estan a la universitat, dels joves que amb prou feines amb l'ESO, diguem-ne, han deixat d'estudiar, diguéssim. I, per tant, les respostes també són molt diferents. Però sí, el discurs és de molta incertesa. A Catalunya i a Espanya, l'edat mitjana d'emancipació dels pares, de la família dels pares, està cap als 29, 30, 31 anys. Per tant, clar, hi ha molta distància. Quan sigui gran encara falta molt. Hi ha països, el tema de Finlàndia, l'altre dia estava parlant amb una gent de Finlàndia, allà la mitjana són els 22 anys. Diferència brutal. Per tant, el seu futur, pels joves de Finlàndia, el seu futur, molts saben que als 22 fins i tot hi ha com una mena de norma social, no?, que els obliga a marxar de casa dels pares, com una qüestió social. Per tant, una mica, per resumir, les condicions objectives marquen molt aquestes expectatives i també hi ha aquesta dissonància en funció també del missatge dels mass media, dels exemples, de les anècdotes que es converteixen en paradigma. Durant uns quants anys vaig ser coordinador d'Erasmus a la meva facultat, i, home, no en sé un percentatge, però uns quants joves i unes quantes joves s'hi van quedar perquè van trobar parella. Aquest és un dels èxits de l'Erasmus, del tema intercultural, t'enamores del país i d'algun dels habitants del país. O d'un estudiant de Croàcia que aconsegueixes anar a Bèlgica, d'acord? Aquest no és un tema menor, és un tema menor, d'acord? També és veritat que jo també deia que Erasmus només ho podien demanar els estudiants amb famílies riques, diguéssim, perquè les beques són, en fi, no donen per si. I, per tant, és veritat que hi ha un biaix. Hi ha un biaix econòmic, perquè mantenir un fill, ara que jo soc pare i tinc fills de meva edat, diguem-ne, universitària, d'acord? Doncs això, mantenir un fill en un país estranger sense ingressos, són diners. I també hi ha una qüestió que amb la sociologia s'estudia molt, que és una qüestió, diguem-ne, cultural o simbòlica. És a dir, per un jove de classe baixa que no va ni a la universitat, que fa una formació professional, marxar a l'estranger no té massa incentiu.
que podria anar molt bé, però en canvi per les famílies de classe mitja, mitja alta, enviar un fill a l'estranger, sigui Erasmus, sigui fer un any de batxillerat als Estats Units, marca molt una cosa com social, perquè parlava de la distinció. Marc és una marca de classe a aprendre idiomes, etc. Per tant, això va molt lligat també amb les expectatives familiars. El tema d'oportunitats i exigències. Clar, és una combinació molt que té a veure molt amb la conjuntura. Tu deies fa 20 anys, però és que fa 60 anys, molts joves van haver de marxar del país, perquè aquí no n'hi havia d'oportunitats. Allò, a Espanya va enviar 1 milió de persones a Alemanya i altres països, d'acord? I ni hi havia Erasmus, ni hi havia beques, ni res. Simplement allò, la necessitat de vegades fa marxar i l'origen de moltes migracions va per aquí. Jo, una mica el que et deia abans, les oportunitats en un context, el cas d'Espanya, Catalunya, que la família té un paper d'aixopluc molt important, les oportunitats poden tenir menys risc, en el sentit que tu pots anar fora o pots marxar uns mesos, però saps que pots tornar a casa als teus pares, per exemple. D'acord? Pots acceptar feines de salari baix, perquè saps que no has de pagar lloguer perquè estàs a casa dels pares. D'acord? Per tant, segons com es defineixen les oportunitats, poden ser més o menys. Això és una cosa. L'altre, el tema de l'emprenedoria. A veure, aquí també va molt per regions. Hi ha una enquesta, l'enquesta de la joventut, que es fa cada 4 anys, crec, a Catalunya, i deia l'última dada, crec que era, no arriba al 5% de joves de menys de 30 anys o de 34 que siguin autònoms. La resta, diguem-ne, treballa en contracte per compte d'altre. I és una xifra bastant constant els darrers 10, 15, 20 anys. Per tant, no ha augmentat. Llavors, la pregunta és, bueno, això és per culpa que els joves no són prou emprenedors o que el context, diguem-ne, no dona prou, jo què sé, això, un liberal diria, és que és molt rígid, és molt difícil muntar una empresa, hi ha molta burocràcia, demanen molts impostos, has de demanar no sé quants permisos, etc. Un altre diria és que no hi ha prou ajudes. Hi ha aquest programa de garantia juvenil que estan donant ajudes perquè la gent, diguem-ne, s'hi posi a emprendre o muntar, diguem-ne, petits negocis, etc. Depèn. Jo no diria, o sigui, ho deia al principi, a mi no m'agrada caure amb la generalització. De dir, els joves no són emprenedors i tots volen ser funcionaris, que de vegades també es deia, tots volen fer oposicions, no és veritat, en absolut. Però tampoc no diria que els joves són més emprenedors que els no joves. Com si el fet de ser jove ja de per si ja et dona una empenta, una energia, un no sé què, que tampoc no respon, diguem-ne, a la realitat. També depèn molt dels sectors. Per exemple, en el sector, i de fet hi ha tot un sector de l'economia que es comença a dir el sector de la creativitat. Tot el sector vinculat a les indústries culturals, a les xarxes socials, als influencers, tot aquest món, diguem-ne, és de gent que s'espavila, diguéssim, i que fa coses. Altres sectors són menys proclius. Si tu vas al sector de la construcció, muntar una empresa és molt complicat, d'acord? Depèn molt també del tipus de sector. En anglès es diu wishful thinking. A les últimes eleccions de Madrid, el grup d'edat que ha votat més a Vox és el grup de joves. Per tant, a veure, els joves n'hi ha d'esquerres, de dretes, en fi, n'hi ha de tot. No hi ha un partit dels joves i molt menys un partit revolucionari dels joves, d'acord? Hi ha, dintre dels joves, hi ha uns grups que són molt actius, els Antifa, en fi, tota aquesta gent que sé les protestes, l'ecologisme està agafant una empresa molt forta, el Friday for Future, que són bàsicament joves, d'acord? Però també hi ha joves, diguem-ne, que estan molt vinculats a idees nacionalistes, xenòfobes, etc. I vull dir que és tot un... perquè foren part de la societat. Els joves no és un grup a part. I si a la societat hi ha aquest debat entre l'extremisme i tal, doncs els joves també. Jo, aquesta cosa que els joves són, això, insisteixo, és un grup homogeni, i que són la rebel·lió i que tenen... És wishful thinking, totalment. I parlem d'aquest concepte de transició. Vol dir que
tot i que segons amb quin sociòleg parlis, jo sempre dic en part conya, que ser jove vol dir que algun dia deixaràs de ser jove. El problema que tenim és que això no ho tenim massa clar. Les fronteres estan difuminant, etc. Abans, allò, et casaves, no? I ja està. Deixaves ja l'estatus, etc. D'acord? O els nois anaven a la mili i tornaven fets un home, que es deia, d'acord? Una tonteria, però marcava un ritual de pas, que diuen des de l'antropologia. I això doncs, s'ha desdibuixat, i és veritat que no saps, no? Però passa, és a dir, el tema de la feina dels graduats, que jo ho he viscut molt amb els que acaben la carrera, jo vaig ser coordinador d'estudis durant molts anys, i els deia, hi ha un remei molt fàcil, que és agafar l'enquesta de l'ACU. L'ACU és l'Agència de Qualitat Universitària, i hi ha uns informes que diuen que als 3 anys d'haver acabat la carrera, el 70 i escaig per cent, 80%, estan treballant. No sé si el 70 o el 80% estan treballant d'allò que han estudiat, o semblant, o relacionat amb allò que han estudiat. Per tant, relax, no? Ningú et regala res, no és que allò surts amb el títol dient de la butxaca i ja te llueven les ofertes, això no és així, però tampoc és allò... Mira, l'altre dia em preguntaven també, l'any 79, es va publicar un llibre que es deia La Universitat Fàbrica de Parados. L'any 79. Per tant, aquest no és un discurs nou. Jo diria que és reaccionari. Perquè el missatge que hi ha al darrere és, que de fet era un sociòleg que va fer aquell llibre, que era bastant reaccionari, el missatge és no cal que vingui a la universitat, la universitat no es pot massificar de la forma que s'ha massificat, perquè després no trobarà feina, o tothom acabarà treballant de rider, no? O tothom acabarà treballant de no sé què. I en el fons és un discurs molt elitista. I hem de tornar a una universitat més elitista. Doncs, escolta'm, ni una cosa ni l'altra. La gent inverteix molts anys a la seva formació i tenen un retorn raonable. Raonable. També és veritat, i això va per barris, no és el mateix fer enginyeries que l'àmbit de la salut, que aquests troben feina, però, en fi, abans d'acabar, la majoria, que humanitats. Però hi ha moltes carreres que tenen moltes sortides, moltes. Magisteri, per exemple, és que s'estan jubilant moltes mestres i hi ha moltes sortides. Abans d'acabar la carrera ja troben feina les noies que es feien infermeria. Per tant, enginyeries, en fi, no te cuento. Per tant, a vegades hi ha discursos que dius, bueno, escolta'm, no és així. No.